Bon dia, amigues i amigues de Compromís, de nou així en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I abans de començar faré un parèntesi dedicat especialment a les companyes i companys del Bloc Nacionalista Valencià, que han tingut un congrés, hem tingut un congrés fabulós i que a més m'ha escollit com a membre del Consell Nacional, membre més votat. Moltíssimes gràcies, imagina que això vol dir que estic contentes i contents en la feina que estic fent així, per al Bloc, per a tot Compromís i també per a tots els nostres socis d'aquella cooperativa política que diguem Primavera Europea. Esta setmana hem tingut així un mini plenari, ja sabeu, és una sessió plenària que celebrem a Brussel·les i que dura una vesprada i un matí. S'han discutit moltes coses, vaig a centrar-me en un parell. La primera, des de l'Esquerra Unida Europea, un company de Podemos, Xavier Benito, va parlar, va fer explícita la petició que vinguera el senyor Miguel Arias Cañete, el comissari d'Energia i Acció pel Clima, al Parlament Europeu a parlar sobre la seva possible implicació en alguns casos de corrupció que estan apareguent de tots els mitjans de comunicació. Acuamed, Papers de Panamà, d'ell o de la seva família més pròxima. Per a nosaltres era una qüestió important. No pot haver sospita de corrupció o d'incompatibilitats entre activitats privades i públiques per a un comissari de la Comissió Europea. Doncs bé, mentre estava demanant la compareixença, alguns diputats del Partit Popular Europeu se van alçar, es van comportar com a tetis hooligans, van esbroncar al peticionari i després tant el seu portaveu com la portaveu del grup socialista europeu van demanar el vot en contra, van estar en contra de demanar aquesta compareixença. La gran coalició entre socialistes i populars i també els liberals va funcionar i finalment no tingueren els vots necessaris per demanar la seva compareixença. És veritat que el Partit Socialista Obrer Espanyol, els diputats espanyols del grup socialista europeu van votar a favor, però no van fer res per convencer els seus companys per poder guanyar aquesta votació que era important. Així que, dissortadament, no tindrem la compareixença de Cañete, que estem segurs que haguera donat molt de xoc i haguera tranquil·litzat a moltíssima gent, si és que es pot defendre. Una altra qüestió que s'ha debatut també en este miniple i que ha sigut també la petició del nostre grup, dels Verds Aliança Lliure Europea, ha sigut la qüestió dels disruptors endocrins. Alguns de vosaltres ja sabeu què és, altres potser vos sona una cosa molt estranya. Se tracta d'uns components que figuren en molts productes químics i que alteren el sistema endocrí de les persones i, per tant, es consideren perillosos. Doncs bé, la Comissió Europea tenia el manament, per el principi de precaució, que ja sabeu, un producte ha de tindre sempre que s'utilitza en la Unió Europea, tenia el manament d'especificar uns criteris científics per a identificar en quins productes apareixen disruptors endocrins. I no ho ha volgut fer. Se li va denunciar i a finals de l'any passat va aixir la sentència del Tribunal de Justícia Europeu que condemnava a la Comissió Europea. No la podia condemnar, però sí que deia específicament que havia anat contra la legislació europea, la pròpia comissió. I fins ara no havia passat res, però nosaltres vam forçar aquest debat que ha tingut lloc ahir per la vesprada per a denunciar el cas i per a tornar a exigir a la Comissió Europea que faci el seu paper, que complisca la seva feina, perquè si no, francament, per a què la tenim? Això és una forma de donar més combustible als euroescèptics. Va ser un debat dur, esperem que fructífer, esperem que la Comissió rectifique, però no li anem a donar molt més temps perquè anem a continuar exigint-lo i, si cal, denunciant-lo on faça falta. I voldria també fer-vos un comentari, hi ha un altre debat sobre un informe que demostra algo que ja sabíem, que la pobresa i sobretot les polítiques d'austeritat impulsades per la Comissió Europea, que han fet caure en la pobresa a moltíssimes persones d'Europa, colpeja molt més fort a les dones. Doncs bé, jo he participat en aquest informe, podeu veure la meva intervenció en un altre vídeo, però m'agradaria contar-vos el que va dir un diputat de l'extrema dreta polonesa, el senyor Corbyn, en la seva actuació d'ahir, també la podeu trobar en el vídeo del debat. Quan es va fer evident que un dels grups que més ha patit aquestes polítiques i que més empobrit està, més vulnerable, és el de famílies monoparentals, generalment compostes per una dona que té els fills al seu càrrec, sense parella, sense un altre suport, és el grup més vulnerable, ella i els seus fills, és el grup més vulnerable a la pobresa, doncs ell va donar l'explicació per què passava això. La seva explicació era perquè a aquestes dones no se'ls havia educat bé per a ser el que havien de ser les dones, bones esposes i bones mares, i que a més havien caigut sota la dictadura de la ideologia de gènere. Doncs bé, aquestes barbaritats se senten així en el Parlament Europeu, això ho ha dedicat a amigues i amics que tant tant me diuen quina sort que tens, alguns regidors sobretot, i regidors de Compromís que ho passen malament en el seu poble, en els debats dels plenaris, i me diuen quina sort que tens, allà en el Parlament Europeu el debat tindrà una major volada política. Doncs ja vegeu que també se senten moltes barbaritats. Això passa així i per això vos ho conte, perquè ho heu de conèixer. Així, en el Parlament Europeu en Brussel·les, en el vostre Parlament.